Sí. Què cara del cap d'en Jordi aquí al mig? Mira, aquell sense gos ho faria tot, Sí, sí. Temps. Sí, però bé, ja està. Bon dia a tothom. Ara és l'hora. Ara és l'hora de fer el manifest contra el govern espanyol que ens té els presos polítics a Madrid i el nostre president i els 4 consellers de la Generalitat a l'exili. Farem un petit homenatge Madre de a Dios. tota aquesta gent deixant anar en senyal de llibertat. Bueno, les hablas de porta igual, les portes de poner la ciutat. Farà el manifest. Què vols? Que et restem punts i deixem o els aportes aquí i tornes? Va, ensenya'ns que tornes a fer-ho, home. Va, fes-los sortir. És que teòricament havien de venir aquí, però elles soles han decidit anar cap allà. Ell ja ha continuat, doncs farem la prova 2 vegades. Jo tinc dos gossos, este coses és vistós veure que ballant moltes d'elles i aquella cosa mai vas que no i la xispa que tinc Això ja ho tenen de memòria, no? antes de fer així no veia jo el gos que tinc també me les mou però com té molt fa així i s'aparta el cantó i no es deixa així estem allà a punt d'entrar al corral tens i no li vol plantar cara ell li fas ben tirar però s'aparta perquè no li casque i entonces el que fa és traure's sí, però d'aquests n'hi ha que si no els vigiles van a... Sí, és tot el contrari. Jo per sort estic en casa amb el mosquit, no he tingut que prendre linetes. No és un mosquit. Ah, bravo. Va, porta-li, burla! Ale, Quan fa l'ovella se l'emporta perquè... Volen portar-la però l'acompanyen pel costat. ja està. M'aportar-la o l'acompanyen. I en el moment que s'obren, gire de cara als altres, la deixen. Ja s'ha encarregat, ja la deixen. Lo normal és que quan va al costat, l'ovella no gira. Lo normal és que se'n vagi a la porta del porto. Si la porten i quan I ara continuem amb l'espectacle. Bé, després d'aquest moment tan emocionant per tots, que Déu faci la vagi de repetir, mai més tornarem a continuar amb el que ens queda de nosaltres, amb el que ens cal, amb el gol de l'Est, amb el segon gol de la categoria 2, l'últim gol d'aquest matí. Per tant, categoria 2, Barri Racing, amb un gol a la vista. i tornava a mica quan arribava el matí un dia fora al corral està mort. És el que explicava. Això no se tornarà cap allà, no es tornarà aquí. Entre altres coses, em falta tenir Sí senyor, molt bé. Ara els has de fer sortir, No, ja no cal que ho faci una tercera vegada, no. Ja està, però els has de fer sortir per això, Al final, ja el coneixes, Es queda molt millor fent el gos per darrere. una altra vegada. Que és on anava ella, perquè no hi anava.
La gossa va fer molt. Tu hauries d'haver pogut fer la gossa molt lluny, però ells no van lluny. Quan ell voldria, la vegada que te venien d'allà i s'han ficat en tot. Ara sí, donem-li un gran aplaudiment i amb això nosaltres donem per acabat aquest concurs de gossos de Tura. Ara farem la qualificació i donarem els trofeus.